Amics i amigues de la poesia, arribem ara al final d'aquesta setmana. S'escau que és un divendres, molt bé. Veig que en Matías s'ha agafat la mandola i ara anem a escoltar una cosa increïble, és que el Jep explicava que aquest Kamel Yahiaoui no escriu les seves obres. I es troba que hi ha un text que ens arriba, però és un text. Com es va fer? Va ser agafat, va ser apuntat? És un poeta de traducció oral, que a vegades escriu en àrab, escriu les coses que dirà, però que no les escriu exactament, que els diu. I sempre hi ha algú en l'assistència que els agafa. I és així que hem tingut aquest text que va néixer després de la lectura del text meu que vau sentir ahir, penso. Sí. Doncs és un text viatger, improvisat, traduït al català després d'haver estat apuntat, i en Matías també fa improvisació. Som molt en aquest món poètic magribi, que va molt amb la inspiració. Quan vulguis, ja. Vosaltres que sou l'escorça desossada de la humanitat. Vosaltres que sou la bomba de la pau de les pedres. Vosaltres que sou la clau del lloc riberenc de l'escriptori. No dispareu més sobre l'infant del desordre dels llibres. Deixeu de caçar l'home conjugat a les arrels de la seva terra. No esborreu més el plany de la paraula nutritiva. La meua mà acaricia la sang horroritzant Palestina. Ploro els nostres colors comuns a la frontera del nostre pesar. La paret ha caigut contra la vergonya de la vostra separació, Lee. Em sap greu el meu naixement al lligar d'aquest termini. Soc el desemparat al costat dels filferos de pugues. Assassins pels meus infants, amb la certesa de la sentència i la força del dol. Transformeu l'acordió de Gaza en pincell de pluges victorejant la justícia. En d'altres temps la meva ancestral raó arrisca el seu alè per a vosaltres. D'avui endavant, la violència del foc ens fa guardià del poema de revolta de Darwin. Canta el somni a l'abric de la boja invasió. Sóc el vaixell que se'n posi a l'exili de la seva mare, més enllà del seu camp. Sóc el cor bategant encara més fort que el canó sense saber la guerra. Faig una escultura de les meves plegàries i s'englota cap als cels de fums i de l'etern crit de la vella. Quina ciència acceptaria la desaparició del rusc fecund, rusc fecund, rusc fecund, Cap perdó no pot eixugar el vermell de les cendres intifades. No abraço la pólvora que mata la pau dels ocells que volen cap al sol dins la gàbia. Juro veure la tinta transparent de la misericòrdia.
cantaré el manifest dels colors del somni. Dono la meva cromàtica esperança a totes les pàtries orfes de la llum. Kamel Yayaoui, poeta de Palestina. L'Estossec no s'ha sentit o què? Sí? El trobarem. L'Estossec que he tingut... No, no es pot treure. Acabem, per acabar jo voldria regraciar moltíssim l'amic Matías, multiinstrumentista eficaç i inspirat, i en Jep Gusí. Jep, m'ha fet molt de plaer fer això amb vosaltres. Moltes gràcies d'haver treballat amb tu també. La gent compromesa l'hem de... De tota manera, jo he D'encoratjar. fabricat alguns poemes, però el Matías ha fabricat instruments especialment. Si no hem dit res d'aquest clarinet, que Déu-n'hi-do com Sí, sí. sona això, No de Clarinet Clamandorla. de canya, clarinet de canya. Clarinet de canya. Fet a mà. De casa nostra. De casa nostra. Quan era jove feien nosaltres sonets. Sí, Sonets de canya. guardant el tel de la... Sí, amb el tel de la canya. Això. Bé, Gràcies, Bringuet, per tot, a la tècnica. gràcies a tots. Molt bé.